No passareu. I si passeu, serà damunt d'un clap de cendres. Les nostres vides les prendreu. Nostre esprit no l'heu de prendre. Més no serà, perquè per més que feu, no passareu. No passareu. I si passeu, quan tots hauran deixat de viure, sabreu a quin preu s'ha bat un poble digne i lliure. Però no serà, perquè per més que feu, no passareu. No passareu. I si passeu, decidirà més tard la història entre el senyor que clava en creu i el just que hi mor, de qui és la glòria. Però no serà, perquè per més que feu, no passareu. A sang i a foc avançareu, de fortalesa en fortalesa, però què hi fa si queda en peu que el cop més fort? Nostra fermesa. Per això cantem, per més que feu, no passareu.